Extreure obres d'una col·lecció d'art modern i contemporani com és la col·lecció Esbaluart Museu sempre és un repte per intentar trobar unes relacions o un relat que doni sentit al conjunt que en resulta. En aquest cas, em vaig sentir molt inspirat per la idea d'un psiquiatre català que és Francesc Tosquelles i que evocava un record de quan ell tenia 7 anys i havia vist un partit de futbol entre pacients i professionals mèdics, de tal manera que l'àrbitre, un altre dels doctors d'aquell hospital psiquiàtric, l'Institut Pere Mata, pitava faltes cada cop que hi havia una aproximació entre pacients i personal mèdic. Anys més tard, Tosquelles, intrigat per aquella actitud del facultatiu, li preguntava que per què ho feia i li explicava que la missió dels psiquiatres era mantenir separats pacients i persones normals, a la qual cosa, diguéssim, es rebel·laria, davant de la qual cosa es rebel·laria a Tosquelles, tota la seva vida va ser incorporar aquella diferència, incorporar aquelles persones sovint alienades socialment en la pròpia dimensió d'humanitat i en el treball de la cura. Aquesta por a aquesta diferència radical, però que en certa manera ens pertany, és una cosa que es va diagnosticar com a normopatia, una malaltia que fa que la norma es converteixi més aviat en una norma seguida per la por, per un respecte irracional, a la diferència. Aleshores, curiosament, entrant en la col·lecció, des d'aquesta idea, un es troba obres que efectivament estan posant de relleu l'existència de normes que han estat assumides tàcitament, sense haver estat ni tan sols debatut o pensat. Aquest sistema normatiu que tenim en totes les nostres societats és una cosa que també vaig reconèixer i descobrir quan l'any 2015 vaig entrevistar Jack Coody, un antropòleg britànic, en els últims dies de la seva vida, i el van visitar a la residència on estava vivint en aquell moment, amb la seva filla, Mary Goody, i amb el seu gendre, Xavier Ribas, fotògraf, artista, i vaig tenir l'oportunitat de conversar amb ell sobre dos dels seus llibres més importants. En concret, un és The Logic of Writing i la manera en què aquesta lògica de l'escriptura organitza les societats. Bàsicament, Jack Goody deia, l'escriptura ha fet que per moltes societats el rellotge de la història es posi a zero en el moment que apareix l'alfabetització, de manera que sempre hi ha una experiència que ha quedat en l'ombra, que no la coneixerem o que no traspassarà el saber comú i públic. Doncs amb aquestes idees, tant aquella anècdota de Tosquelles com aquest coneixement derivat de l'encontre amb Jack Goody, vaig entrar a pensar la tria de la col·lecció. Una de les obres que va aparèixer en primer terme va ser una obra d'Eulàlia Valldosera, El melic del món, El cul de la terra, on Eulàlia Valldosera, a finals dels anys 90, fa, com qui diu, un acte d'expiació intentant deixar de fumar i el que fa és recollir les burilles en molta quantitat, escampar-les en una tela que tinc aquí darrere meu i escombrar-les per dibuixar parts del propi cos. Aquest era un treball que no tenia una finalitat de convertir-se en obra d'art, sinó que, com dirien també els psicòlegs, podria considerar-se un objecte transicional, un objecte que li havia de servir a ella per confrontar-se amb aquell hàbit que no podia deixar. Aquí apareix una nova noció d'obra, que és una obra que, com dic, està feta per elaborar una situació cognitivament, sentimentalment, emocionalment. Però hi ha altres obres, com la de Núria Güell, La fèria de les flores, un treball en el que convoca a dones, a nenes que han estat abusades sexualment perquè han estat objecte del turisme sexual a la ciutat de Medellín, i lluny de fer-ne un retrat compassiu, un retrat ni tan sols crític, les invita a convertir-se en mediadores del Museu d'Antioquia, on un gran nombre d'obres de Fernando Botero, l'artista que ha donat més obres en aquell museu, doncs elles es converteixen en intèrprets. Però el que Fernando Botero no podria esperar mai és que les seves obres serviran per despertar el relat d'aquestes nenes. I
L'interessant aquí és que l'art no serveix per fer justícia, però serveix per redistribuir les posicions i permetre que aquestes nenes ens transmetin una experiència a la que tanquem els ulls. Exposar aquesta obra al costat d'una pintura de Miriam Kahn, com és Schauen, on el tema de l'origen del món, pintat per Courbet, aquests genitals pintats amb un enquadrament absolutament inmisericorde, de repent tenen una mirada, uns ulls que a l'espectador o a l'espectadora li retornen la mirada, el que he intentat fer és senzillament situar en el centre d'aquesta experiència com a espectadores o espectadors la necessitat de pensar quina és la nostra posició davant d'aquestes històries que ens expliquen certs objectes artístics o obres d'art. Cal dir que avui en dia, és a dir, veure una pintura de Miriam Kahn no és mirar només una pintura més o menys ben realitzada, més o menys ben composada, és pensar que la dona ha adquirit un paper central en qualsevol política pública, en qualsevol àmbit, i sobretot ho estem veient en països on la reivindicació de la dona és allò que es converteix en eix de la democràcia. Abans la democràcia eren molts drets, avui en dia el primer dret dintre d'una democràcia és tornar a donar a les dones un lloc de respecte, un lloc digne com a éssers humans. El mateix diria que passa, per exemple, amb una obra que tenim a la col·lecció de Walid Raad, i és una obra fotogràfica que ell realitza l'any 2006. Ell és libanès, és de Beirut, quan l'exèrcit israelí ha acabat de bombardejar el sud de Beirut, on hi ha el feu de Hezbollah. Va ser un estil terrible, on veiem imatges dels resultats d'aquests bombardejos amb nadons sent extrets per la mitja lluna, per els empleats, els treballadors de la mitja lluna, i eren nadons que havien estat, doncs, com sempre, víctimes d'aquests conflictes irracionals. L'interessant és que Walid Raad utilitza una imatge que ell diu que va fer, una fotografia que va realitzar l'any 1982, quan ell tenia 13 anys, i la seva mare el va portar a veure aquells bombardejos a les muntanyes properes a Beirut, com qui va a veure un espectacle. Això parla també de la continuïtat de la guerra en aquests països, de la seva normalització, per tan extesa i perllongada que resulta. És possible que això sigui una ficció, i Walid Raad el que fa l'any 2006 és recuperar aquella foto de quan tenia 13 anys, una mica malmesa pels efectes i el pas del temps, i presentar-la com una foto que forma part d'un relat, però que, malauradament, és una foto del passat que parla del que està passant en el present. I això també ens introdueix en la idea de com aquests moments traumàtics trenquen la relació entre temps i fets, és a dir, es perd la sincronia. Per tant, també a l'hora de fer l'exercici de treure obres, crec que no podem evitar fer una lectura des del present, des de les notícies que estem rebent cada dia. I en aquest cas, malauradament, és la guerra a Gaza la que surt al darrere d'aquesta fotografia de Walid Raad. Cal dir que aquesta és una col·lecció feta amb aportacions de diferents col·leccions privades, algunes de públiques, les obres pròpies del Museu d'Esbaluar, i això en si mateix també és una oportunitat per repensar el propi museu com un lloc on aliances de signe diferent, persones que aporten obres, persones que aporten capitals econòmics, persones que aporten capitals intel·lectuals o d'interessos diferents, es reuneixen en el museu. És a dir, que presentar una col·lecció és un exercici múltiple per intentar, com dic, fer valdre les obres com a portaveus de qüestions presents que tenim en els periòdics, en les notícies, en les xarxes, però també per celebrar aquesta capacitat de convocar capitals de caràcter molt diferent, com deia, i fer-ne quelcom d'interessant amb això. Per mi aquí hi ha un punt de bellesa, és a dir, no és la forma particular de cada obra, és també la forma global que una col·lecció acaba
comunicant i lliurant als visitants del museu.